Garfield, desperta't. Bon dia, John. Va, no perdem més temps. Avui és Nadal i ja saps què significa això. Naturalment significa regals de Nadal, cabassades de regals. El que va davant, va davant. No pots obrir els regals amb la panxa buida. Així tens les lasanyes del desdejuni. Te les posaré en fila. Molt bé, Garfield. Ara espera't davant de l'arbre mentre duc el teu regal. La, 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 Això és el que jo anomeno un regal de Nadal. És un regal que fa regals, Garfield. Mira, deixa que t'ho demostri. Observa això. Esta màquina donadora de regals sap llegir el pensament. Et regalarà qualsevol cosa que penses. Posa atenció. Guai, eh? Deixa que prova jo. I això només per a començar, ho heu vist? D'això tracta senzillament el Nadal. Garfield, especial Nadal. Tots els regals, és el moment de demanar-ne més i cau. L'època millor de l'any és el Nadal. Són dies plens d'amor i felicitat. Vinga, dona'm, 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 dona'm. Dona'm, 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 dona'm. Pare que caiguen de l'arbre tots els regals. Vinga, dona'm, dona'm, dona'm més. Sí. Coses, regals, sorpreses, xoguets, cobdícia, avarícia, m'encanta. Garfield! Garfield, desperta't! Ah, eres tu. Deixa el número que ja em posaré en contacte amb tu. Garfield, endevina quin dia és avui. Escolta'm atentament, John. No m'agraden les endevinalles abans d'esmorzar, està clar? Estàs preparat per a una bona notícia? Esta nit és la nit de Nadal. Hem d'empaquetar els regals i anar a la granja amb la família. Ho passarem molt bé. Tens un sentit de l'humor extraordinari, John. Ho sabies, veritat? Tota la família estarà allí. El pare, la mare, la iaia, el menut de la casa. I el gos de la casa, i el gat de la casa, tots els de la En casa. marxa, Garfield. Tenim moltíssima faena pendent. Per què tots els Nadals jo n'hem faixit del meu llit calentet perquè veig un grapat de vells estúpids? I per què sempre que ve Nadal m'arrossega a eixa granja horrible? Per què no venen ells ací on està el meu llitet? I per què parle tan baixet? Estem a punt d'arribar a la granja, xavals. Ja m'arriba l'olor del pastís de la mare que ara mateix deu estar en el forn. Això no és el que jo l'ore. No tinc el menor dubte. El Nadal és la meua festa favorita. L'aire és gelat, les cases estan decorades amb llums de colors i tot el món va per la vida amb un somriure radiant. Bé, quasi tot el món. I crec que el millor és veure les cares dels xiquets i compartir els records dels dies de Nadal de la teua infantesa. Recorde com si fora ara quan el meu germà menut i jo érem uns xiquets. Mare meua, ja comencem.